I després em vaig formar amb psicomotricitat educativa, amb la línia de Bernat Couturier. I a mi això m'ha donat, diguem, una direcció i un camp de formació molt, molt important per mi. Per què ha sigut tan significativa aquesta formació? Primera, perquè va ser la primera formació que tenia en compte la formació personal, jo penso. Que fèiem una part, no?, de formació de coneixement d'un mateix. Val? Això el primer. Després, perquè la línia aquesta de treball basa molt el treball amb el joc, val? És a dir, l'eina de treball fonamental és el joc i el plaer de jugar. Val? I llavors, per mi, basar tota la part d'intervenció, d'acompanyament, amb disfrutar, amb connectar amb el plaer, que és el desig de viure en el fons, per mi va ser molt, molt significatiu. I de fet segueixo aquí, amb ampliacions, però estic en aquesta direcció, de poder connectar amb el plaer. Molt bé. Amb el plaer de viure, de moure's, d'acció. El plaer, diríem, com amb el sentit molt ampli. Val? A vegades quan... De sentir, vols dir, no? Sí, el plaer El plaer de sentir. de sentir la vida i del moviment i d'acció i sí, d'estar a la vida. Aquest plaer, sí. Sí, sí. Així com hi ha l'eix relacional i l'eix de vinculació, que sobretot amb en Marc Costa és com l'ABC, jo diria, amb en Bernat Couturier també hi és, de manera diferent, però també hi és, i el joc és un eix transversal, val? De manera que s'agafa el joc des de l'inici, és a dir, des del joc més primari, que són els jocs de maternatge, jocs sensoriomotors, és a dir, tots els jocs que la criatura, que el ser humà fem a nivell de desenvolupament, quan anem voltejant per terra, gatejant, trepant, fins a la conquesta aquesta de l'alçada, del salt, del volteig. Llavors hi ha molt material de joc sensoriomotor, val? Que també aquí bevem d'una altra metodologia, que és la metodologia d'Emmy Pickler, val? Del treball de sensoriomotricitat d'Emmy Pickler. En Bernat Couturier, a l'inici, era com la psicomotricitat educativa és fins als 7-8 anys. Quan entrem al pensament operatori, canviem. L'experiència, també he dit, a partir de la meva formació amb l'Escola de Psicoteràpia d'Integració Psicocorporal, darrerament, amb grups d'adolescents, estem celebrant els 18 anys, estem celebrant que es treuen el carnet de conduir, estem celebrant que tenen la primera feina. Llavors, per exemple, estem treballant amb dissabtes perquè els grups els nens segueixen allà, i per mi no és el terapeuta que dona l'alta, és el nen, l'adolescent que diu, ara ja en tinc prou. Oh, quina meravella sentir-te.